el frontal dels arcàngels, que no sabem exactament d'on ve. Li donem aquest nom perquè la iconografia, les imatges que presenta, fan referència als arcàngels. En primer lloc, a Miquel, que és l'àngel per excel·lència. L'arcàngel Miquel, Sant Miquel, és l'àngel per excel·lència. És el que lluita amb el drac a la fi dels temps, com aquí, lluita amb el drac, amb aquest drac, que és l'encarnació del mal, el drac de 7 caps de l'Apocalipsi, l'encarnació del mal, i també ajuda a pesar les ànimes, l'escena que es coneix com a psicostasi, és a dir, que en el judici final pesen les accions de les ànimes, que ho tenim aquí representat, i el dimoni sempre fa trampa. És un art aquest ja del segle XIII, en molts aspectes gòtic, encara és a la sala de romànic, però en molts aspectes ja es veu que és un nou llenguatge més viu, més àgil, més dinàmic, diferent, constitutiu diferent. El dimoni, a més, aquest aspecte negatiu que prova de fer trampa. Després també, dedicat a Sant Miquel, també és aquest episodi, que és el miracle del sant a Montgàrgano, on el sant es va manifestar per mitjà d'un toro, hi havia un caçador que volia disparar en aquest toro, en aquest prau que hi havia dalt d'una muntanya, però era Sant Miquel que s'havia manifestat d'aquesta manera per dir que volia que allà li erigissin un santuari. És el miracle del Montgàrgano, aquí. I l'últim, que és el primer, de fet, aquí apareixen els altres 2 arcàngels, que és Rafael i Gabriel, emportant-se l'ànima d'un difunt, una pregària que encara es fa en molts llocs, per exemple a Sant Pere de les Puelles, em van dir les monges, que sempre resen, àngels del Senyor, emporteu-vos l'ànima de la germana, per tant, s'emporten l'ànima del difunt. Això és una iconografia que en gòtic que es dona molt, que és molt corrent. Els altres 2 arcàngels, portadors de les ànimes cap al cel.